Hola, muy buenas, señor Crepecio. Feliz martes. Pues venga, hoy nos toca el ciervo, puma y gran cormorán. Hacemos la ubicación de los tres animalicos y en el siguiente vídeo sabéis la ubicación de... Iba a decir la madame, no, ya no la hago. De los tres camellos, la baña y naufragio. Pues venga, os dejo con musiquita, darle un like, suscribirse, que es gratis, coño, que no cuesta nada. Un saludo. No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un cop t'hi ben sincero que ha mogut tot el mercat, no me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per tres l'has de canviar. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un cop t'hi ben sincero que ha mogut tot el mercat, no me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per tres l'has de canviar. No em vull saber. Històries inventades, de tu ja no em puc creure res. Tenia bones refes, no sabia per què, però s'ajuntaven les motis. El mercat està pel mani, tu estàs holding. Tira la manta, peli de terror, no vulguis córrer, la sort del traïdor. I és que et miro davant de la platja i em dius que no, que no, que no ho pots evitar. Ja no saps com fer-ho, t'ha arribat a les mans. Un cop t'hi ben sincero que ha mogut tot el mercat. No te'l pots treure del cap, si vols aquest secret, per tres l'hauràs de canviar. No em vull saber.